Soc la Marina Ramirez, soc part de l'equip de l'explotació Mas del Garet i junt amb altres 3 formatgeries, que són Montbrú, Sant Gil del Vió i Cal Quitèria, pertanyem al segell de llet de cabres catalanes. El Lactium per nosaltres és una festa. A més, ens agrada molt poder-nos donar a conèixer i visualitzar la feina que hi ha al darrere del que és un formatge, que al cap i a la fi comença per la feina del ramader. Pensem que el formatge i el vi va molt lligat. Nosaltres intentem col·laborar amb Macrefa, amb tots els formatgers catalans, per intentar donar un impuls a aquest sector, ja que som sectors de zones rurals i creiem que és una bona sinergia, el vi i el formatge. I per això estem aquí col·laborant i patrocinant aquesta fira, el Lactium, des de fa 7 anys enguany. Nosaltres, en el nostre cas, fa 2 anys que venim, aquest és el segon any que estem aquí i per nosaltres és un referent dins del món del formatge, bàsicament perquè el nostre producte està adaptat al formatge i per tant és el complement perfecte perquè la gent ens conegui la nostra marca i la nostra manera de ser. Crec que és una fira molt interessant, per tothom qui és de Catalunya hauria de venir a veure aquesta fira, ja que es mostra en un petit espai 40 formatgers diferents, amb diferents tipologies de formatges molt interessants i on hi ha una carpa aquí que es fan tallers, us asseguro que és una gran experiència. Lactium és una de les fires més importants de Catalunya, importantíssim venir a Lactium. Per què? Perquè tenim un munt de formatgeries on ens presenten uns formatges meravellosos. Estem en un país de formatges, tenim de disfrutar-los, el món del formatge és meravellós, jo sóc un boig del formatge i vull que vingueu sempre a disfrutar a Lactium dels formatges catalans.